se diu ocra. I l'ocra és una verdura dels països africans que jo fa 25 anys vaig descobrir i vaig m'emprendre a plantar. Perquè vaig veure que era una verdura molt selecta, molt fina, i que considerava que això podia ser d'interès per a la gent. L'ocra és un dels cultius que es parla de la història de l'home dels més antics. L'ocra fa 25 anys que jo estic cultivant-la per a consum propi i donar-lo a conèixer a la gent. L'ocra és molt gelatinosa, molt suau i es aprofita per a poder fer molta quantitat de menjars com a condiment. Es pot fer a la planxa, fregit en tortilla, per a pisto de pimentó. També, fins inclús, ara l'ha provat i és molt bé per fer-la en un arròs melós, de pato, en ocra. L'ocra es cull molt xocoteta, perquè si es cull més gran es trobem en què es fa molt dura, mira. Mira si és suau, que es trenca, i dins les llavors són com si foren perles, blanques, suaves, superfines, mira. Mira, aquesta llavor és com si fora caviar, vamos, de bo i especial. Pense que ha arribat el moment de donar-ho a conèixer a la gent ja a nivell de restauració, perquè considere que és una verdura molt bona. Molt gelatinosa, és molt bona per a la gola, per a la panxa, per a la digestió, és molt suau i ajuda molt bé a problemes d'estómago. En l'any 86, treballant en un centre d'investigació, que estava jo treballant entonces, la vaig conèixer la planta, la varen portar la llavor per a veure les malalties que podia tindre o plagues atraients, i la vaig provar i me va agradar i considerava que allò podia ser això, una verdura exòtica, i en aquell moment vaig estar produint-la en quantitat, a vegades, i la posava en terrines de 250 grams, i la venia al Corte Inglés i als puestos més selectes de València. L'únic problema que tenia això és que la comprava un sector de gent molt selecte, però que en aquell moment allò ja se pagaven 500 pessetes el quilo.
Bueno, ja hem arribat ací i ara anem a tirar-ho dalt del sostre. Anem a arreglar-les allà dalt. Com veureu, les carabasses hi ha que posar-les de forma i manera que no se toquen, perquè si se toquen se podreixen. També hi ha que tractar-les amb molt de carinyo, que no se peguen trompades, perquè si se pega alguna trompa se casca i se podreixen. I si se toquen, doncs això, en un parell de mesos es podreixen totes. Sin embargo, si no se toquen, la carabassa pot aguantar hasta el mes de maig o el mes d'agost inclús, que se sol dir d'un any per un altre, i aquesta és la manera d'arreglar-les de forma i manera que no se toquen, que l'aigua ploga i s'escórrega, que no s'estanque. Això és el secret. Que neve, ploga o rellampegue, la carabassa pot aguantar-ho tot, sense cap problema. Aquesta és la manera i la forma de conservar-les de tota la vida. Dalt dels sostres s'han tingut les carabasses i això ha sigut el postre de la gent del camp i de la gent de l'horta. I així com veureu, hi ha carabasses redones i carabasses de cacauet. La carabassa redona és la més dolça que n'hi ha. Pos collons té va ser més dolç que aquesta carabassa. Sin embargo, la de cacauet està dolça, però ja no tant. I és la que solem gastar per a reposteria, per a fer les coques, els pastissets, tot allò que compon la carabassa. Bueno, així n'hi haurà aproximadament uns 8.000 quilos de carabasses, que són els que pensem que ens van a fer falta per a gastar-los a postres i també per regalar a la gent. Bueno, així ha arribat l'hora de la veritat. Així tinguem tot el que poden fer en la carabassa. Així tinguem la greixonera, que hi han posat de decoració mermelada de figa i uns sonouets, la coca en llanda de carabassa, el flam de carabassa i la carabassa en si, que pos collons té un pastisser de ser més dolç que aquesta carabassa. Després tinguem ja el que és l'arnadí. Anem a veure. Per regla general, la reposteria se sol fer en carabassa de cacauet, perquè és menys dolça que la carabassa redona. I la carabassa redona se posa al natural.
I tot això, per rematar la feina, es posem una misteleta perquè ens acabe de fer la digestió de la carabassa i el que compon la carabassa. Hi ha un refrany que diu: carabassa m'han donat i me s'ha tornat meló. Més volguera carabassa que s'armen un pendó, cavallers, per vosaltres.